El dia a dia de Mercabarna és frenètic i la nostra activitat és constant. Ho sabem, i perquè aquest no parar no ens faci oblidar totes les coses que passen aquí, hem volgut recopilar tot el que hem fet durant el 2022. Primer, li donarem la paraula al nostre director, en Jordi Valls. Després d'un any 2022 de tornada a la normalitat, toca fer balanç de quines són les activitats que s'han desenvolupat i que hem fet a Mercabarna. I voldria concretar-me bàsicament en tres. Una és tot el que té a veure amb l'aprofitament alimentari. I aquest any hem inaugurat el Foodbag juntament amb ONGs i amb les empreses de Mercabarna. Per altra part, també ens hem concentrat molt en tot el que té a veure amb transició energètica, fent un procés de licitació per construir plaques fotovoltaiques a totes les teulades de Mercabarna que poden generar quasi un 25% de les necessitats energètiques d'aquesta casa amb energia verda. I finalment tot el que té a veure amb la formació. La formació dels més menuts a través del projecte de Creix amb el Peix o 5 al dia i també formació vinculada al Consorci d'Educació de Barcelona que ens permet d'alguna forma millorar l'activitat formativa dels professionals d'aquesta casa. Tots aquests projectes ens els explicaran els col·laboradors i experts de Mercabarna. No és així? I tant, Jordi! Comencem per explicar de quina manera plantem cara al malbaratament alimentari. Tots i totes sabem que el malbaratament alimentari és un problema greu al que cal posar solució immediatament. Cada dia es llencen tones d'aliments, mentre que hi ha persones que els necessiten. I des de Mercabarna ens hem posat mans a l'obra. Aquest 2022 ho hem donat tot per fer possible el mínim malbaratament dels nostres productes. I així és com ha nascut el Foodbag, la peça clau per a la nostra estratègia d'aprofitament d'aliments. Per entendre'l millor, hem parlat amb la Georgina Cepas, que és la cap del Departament de Medi Ambient de Mercabarna. És fàcil d'entendre el funcionament del Foodbag, Georgina? És molt fàcil. El Foodbag el que fa és ser una nau especialitzada per fer el triatge d'aquest excedent alimentari de fruites i verdures a Mercabarna. El que es fa és triar el que és apte i no apte per al consum humà i donar-li una segona vida a aquest producte. I si l'excedent no es pot aprofitar? Doncs si són petites quantitats, el poden portar al mercat, que tenen els compactadors intel·ligents, on s'identifiquen i poden portar el control del seu pes. I si són més gran la quantitat, anirà cap al punt verd, on allà farem compostatge o bioenergia. Gràcies a les noves instal·lacions del Foodbag s'han aconseguit recuperar 806 tones d'aliments, amb les aportacions de 105 empreses. Una d'aquestes empreses és Maleo Brecano, i l'Eva, que n'és la CEO, explica com estan de compromesos amb la lluita contra el malbaratament alimentari. A nosaltres el Foodbag ens ho posa molt fàcil. La ubicació és perfecta i no ens costa gens ni mica portar-hi l'excedent de producte que tenim. Per una altra banda, és molt gratificant saber que estem contribuint a millorar tot aquest aprofitament de producte. Però què se'n fa de totes aquestes tones recuperades? El que ho sap millor és en Lluís Fatjó Vilas, president del Banc dels Aliments. Un cop s'ha fet el triatge d'un producte que és tan perible com aquest, el repte que té el Banc dels Aliments és poder-lo distribuir de la forma més immediata. La tasca que fem és coordinar-nos amb entitats socials que són les que estan a primera fila atenent a les persones perquè aquests aliments els hi arribin el més ràpidament possible. Aquest 2022, 86 entitats socials han rebut fruites i hortalisses del Foodbag. En Luis Carrillo ve a buscar producte per dur-lo al menjador. ¿A cuántas personas arribarán els productes de Mercabarna, Luis? Nosotros venimos del comedor solidario Gregal, en la cual actualmente ofrecemos a 450 personas de comer. Venimos 2 veces para poder recoger en Mercabarna verdura i fruta fresca. El Foodbag, a més, és un clar exemple d'una altra de les prioritats del projecte, que és la inserció laboral de persones en situació de vulnerabilitat. Potser la Marina Arnau, codirectora general de Formació i Treball, ens en pot donar xifres més concretes. Doncs sí, durant tot aquest any que ha funcionat el Foodbag ha permès que hagin passat 8 treballadors d'inserció per aquest espai. 4 han acabat el seu itinerari, mentrestant han estat aquí, s'han format, han fet tutories, i d'aquests 4 que han acabat, 3 han trobat feina a l'empresa ordinària, el que els hi ha representat, sens dubte, una bona oportunitat. Aquest espai representa un generador d'oportunitats per a aquests col·lectius. És evident que la creació d'oportunitats a les nostres instal·lacions és tot un tema. I per això n'aprofundirem en un altre vídeo.